Llibres i roses. El Sant Jordi ha arribat de nou a Valldoreix i l'epicentre de la celebració ha estat la plaça del Casal de Cultura, que des de les 10 del matí ha acollit diferents activitats. D'una banda, la signatura de llibres per part de tres autors. Francesc Garriga, poeta sabadellenc i Premi Carles Riba 2012, ha visitat Valldoreix per presentar el seu últim poemari, que porta per títol Tornar és lluny i que reflexiona sobre la innocència, l'engany i el pas del temps. És que Sant Jordi no ha de ser només un dia, hauria de ser, diuen els poetes, tot l'any, però bueno, allargar-ho una setmana o allargar-ho uns dies sempre és molt bonic. Ha firmat molts exemplars també la novel·lista Blanca Busquets, que després de guanyar el Premi Llibreter l'any 2011 amb La nevada de Cucó, presenta ara La casa del silenci. És una excel·lent oportunitat la de ser aquí a Valldoreix signant llibres, perquè hi ha un ambient excel·lent, hi ha molta gent amb ganes de llegir, que això és important, i que de vegades compren, de vegades no, però almenys veus que estimen els llibres i que estimen la lectura. I molt contenta s'ha mostrat de poder firmar llibres a Valldoreix Mariona Masferrer, que, com ha reconegut, aquest Sant Jordi jugava a casa. El dia d'avui és un dia preciós per mi, perquè estic presentant l'últim llibre, Origen tan vacunda, i l'estic venent i firmant, signant llibres a Valldoreix, que és el meu poble, és on he viscut durant 30 anys, on conec a tanta gent i, per tant, per mi avui és un dia feliç. Masferrer relata al seu nou llibre tan vacunda la història de Samba, un jove senegalès que va venir fins a Catalunya i que després de molts embolics burocràtics té reconeguda la residència. En un dia tan assenyalat, el protagonista de la història ha volgut trepitjar també la plaça del Casal i donar suport a un llibre amb el que diu volia deixar un missatge. Molts missatges a transmetre, molts. Primer, com la dirà ja, desanimar els altres, no que no diguin ai, jo no vull anar a Europa. No és exactament això, però que sàpiguen exactament el que hi és aquí, perquè jo no m'ho pensava així. Ells que estan allà tampoc no ho pensen així, pensant que un cop arribes aquí ja ets ric, i que els diners aquí les agafes a sacs, i no és així. La signatura de llibres ha coincidit amb les activitats que durant tot el matí s'han fet a la plaça, com la trobada d'associacions veïnals i entitats culturals i la Fira d'Artesans de Valldoreix. I també activitats pensades per als més petits. Les entitats i associacions de Valldoreix han volgut participar també de la festa. Com per exemple la Coral Harmonia de Valldoreix i el cor Jove Música al Cor, que han interpretat tres cançons, entre elles Senyor Sant Jordi, amb text de Salvador Espriu i música de Francesc Vila. I per acabar la celebració, ballada de sardanes amb la copla La Salvatana, de Cassà de la Selva.